A finals d'any, agents forestals de la Parc Natural de Sant Llorenç instal·laven a la vora d'un niu tres càmeres de videovigilància amb micròfon incorporat per monitoritzar l'activitat de l'àliga cua barrada. Per completar el seguiment, van instal·lar receptors GPS a un parell d'àligues per dibuixar els seus moviments al llarg del dia. Es tracta del projecte Tech for Nature, desenvolupat conjuntament per Huawei i la Unió Internacional per la Conservació de la Natura, en col·laboració amb la Diputació i la Universitat de Girona. Una de les càmeres és panoràmica i enfoca directament al niu de les àligues. Permet veure què hi fan i seguir el cicle reproductiu, centrat sobretot en les properes setmanes. Les altres dues estan dirigides al camí principal proper per veure com influeix el flux d'excursionistes en el comportament de les aus i fins a quin punt els pertorba. Amb aquesta tecnologia es vol buscar l'equilibri entre la protecció de la fauna i la presència humana i regular-lo basant-se en dades reals. Y ahora mismo estamos en una fase de hipersaturación de la demanda de espacios naturales, de los parques, y eso tendrá que llevarnos forzosamente a una ordenación que será necesaria, que ya es necesaria y que necesita de datos para poderse realizar. Y es que en Huawei creemos que la tecnología es un actor clave a la hora de ayudar a la naturaleza a prosperar y reducir el impacto de las actividades humanas en el planeta. Por este motivo, llevamos muchos años impulsando la digitalización en diferentes ámbitos, lo que nos hace ser cada vez más conscientes de la importancia de las tecnologías digitales para, entre todos, lograr un mundo mejor. En una fase posterior, la Universitat de Girona processarà i analitzarà les dades. La connectivitat permetrà, per exemple, advertir els excursionistes que s'acosten a un entorn d'àligues per demanar-los caminar amb cura o sol·licitar una intervenció urgent dels agents forestals.